El grupo El Periódico de Aquí va a celebrar hoy al Hotel Peñíscola Plaza Suites els primers premis de la província de Castelló. I en primer lloc agrair també a l'Ajuntament de Peníscola la seva col·laboració i les facilitats que ens han donat per a poder celebrar un acte que el que pretén és premiar, tindre un reconeixement a tantes persones, institucions, associacions, entitats diverses i administracions també, pel seu treball en el seu municipi, a la seva comarca, per a fer d'aquesta província, la província de Castelló, una província cada volta millor. Tenim una gran il·lusió de fer aquesta primera edició, que esperem que siga la primera de moltes, com ja hem aconseguit en altres províncies de la Comunitat Valenciana i altres comarques del nostre panorama, del nostre territori valencià. Estan en l'ADN d'este diari pues, organitzar actes que connecten en les societats locals, comarcals i provincials, i jo crec que és un dia de festa. Anem a donar premis molt transversals de totes les comarques, i que és una bona mostra del potencial que té la província de Castelló. Jo agrair als patrocinadors, als col·laboradors, a l'ajuda i a la benvinguda que ens han donat tantes persones a la província de Castelló, en una edició, per cert, que és edició impresa gratuïta, de distribució gratuïta a tota la província de Castelló, que ja ha complit, ha superat l'any de vida, i com no, des del 2018, la primera edició a dos comarques de la província de Castelló, com és l'Alt Palància i el Millars. Per tant, agrair, tornar a donar les gràcies a tanta gent que s'han donat aquesta benvinguda, i recordar que també disposem d'una web, elperiódicodeaquí.com, en informació de les tres províncies valencianes, en aquest cas de la província de Castelló, també distribuïda per comarques. I un agraïment també especial als meus companys del grup El Periódico d'Aquí.